Val, doncs moltes gràcies per acceptar la nostra entrevista i començarem una mica ubicant que des de concretament l'any 2010 van coincidir títols com Pa Negre i Herois, que van funcionar molt bé en les sales i en els festivals, però aquest moment podríem dir que es va dissoldre una mica i que durant molts anys no es va tenir aquesta continuïtat d'aquesta bona etapa en el cinema català. Llavors, l'any 2022 va ser un any excel·lent per al cinema català, sobretot amb la repercussió internacional d'Alcarràs, però també es van estrenar films importants com són Suro o La Maternal. Llavors, la sensació d'aquest 2023 també gira entorn a la qualitat de grans títols com han estat Creatura, Els Encantats i Sabent aquell. Llavors, actualment, és molt bo que es mantingui una certa línia de coherència creativa sumada a la resposta del públic. Llavors, creu que es pot mantenir aquesta continuïtat en els pròxims anys? Jo penso que sí. Jo defenso sempre aquells anys del 2010, perquè a més jo hi era, jo vaig fer una pel·lícula també que va estar a Sant Sebastià, que es deia l'Isacà, i va ser un any que vam ser uns quants que vam estar a festivals. Pa Negre va funcionar molt bé, va ser el gran èxit del cinema català, Herois, però per exemple també hi havia Eva, al cap de poc temps, van haver-hi bastantes pel·lícules molt reeixides aquells anys, i es va deixar perdre. Mica en mica es va anar diluint en el no-res. Això no és per una manca de talent, no és per una manca de directors, d'actors, de productors, de guionistes bones, sinó que és per una manca d'inversió i per una manca d'aposta per part de les institucions, de les televisions i de tot l'engranatge, no? De tota la indústria. Aleshores, penso que això no passarà ara. Ara tenim, en principi, ja tots remem en el mateix sentit. Crec que tenim la Conselleria de Cultura a través de l'ICEC amb molt encert, allò han augmentat molt el pressupost. La consellera és una persona que en sap de cine i crec que això es nota i que ha apostat per augmentar, no només amb cinema, sinó amb la cultura en general, ha apostat per augmentar molt els pressupostos. També tenim la gran sort de tenir un moment d'un talent espectacular, sobretot unes dones directores, també pobres els homes també, n'hi ha molts que estan molt bé, però que em refereixo que sobretot una eclosió de dones directores magnífiques i de directors també, que ens porten a festivals, que ens fan guanyar premis i que fan que el nostre cinema tingui molta repercussió. I aleshores penso que això no s'esvairà tan ràpidament, a no ser que hi hagi de sobte algun problema que faci que les institucions deixin de creure en nosaltres o deixin d'apostar per aquesta línia de fer cinema català, i no només català, sinó cinema també en català, és a dir, apostar pel cinema en la nostra llengua, no veig per què s'hauria d'esvair. El talent hi és, les intencions a nivell polític i de tot el sector hi són, les escoles, les universitats hi són, no hauria de per què passar res, però esperem que no. Esperem que no. D'acord, i referent a la gala com a tal del Dia dels Gaudí, es van fer diferents discursos, dels quals vostè, i en altres ocasions també, ha proposat fer arribar el cinema a les aules. És a dir, en certes ocasions ha dit que els nens i els adolescents han crescut envoltats d'audiovisual, sense eines per llegir-lo i per fer-lo servir amb un sentit crític. Per tant, quina creu que és la proposta per seguir, per introduir una mica el cinema a les aules per als joves? Això és una tasca que hem de treballar en els propers anys i no la podem fer l'Acadèmia sola, vull dir, això és una tasca que l'hem de fer l'Acadèmia, la Conselleria de Cultura i la Conselleria d'Educació, també, i fins i tot el Govern d'Espanya. Vull dir que ens hem de posar tots. L'altre dia hi havia la ministra d'Educació a la sala, que va venir als Gaudí, i vaig aprofitar per dir-ho. S'estan fent coses molt ben fetes. Per exemple, una d'elles surt d'unes alumnis de la Pompeu, que és a Bauacú, el cinema en curs, que funciona molt bé. Les companyes de Drac Màgic també fan una molt bona tasca de portar el cinema a les aules i a la gent adolescent, però falta molt per fer. I penso que ha de ser una cosa grossa, contundent, a nivell d'estat, a nivell de que tots ens hi posem i que tots remem, perquè és que si no es perden els espectadors, es pot perdre la llengua també, perquè la gent jove només mira audiovisual en llengua castellana o anglesa i no en llengua catalana, i també, sobretot, el més perillós de tot, perdre els espectadors i perdre la llengua és molt perillós, però sobretot intentar crear uns espectadors amb una mirada més crítica davant el que ens mostra, el que ens expliquen, no? Perquè si no
si no creem una gent jove, uns adolescents que no tenen la capacitat de pensar ni de reaccionar i veuen un audiovisual i no saben llegir-lo. I aquest és un problema greu. D'acord. I també en el mateix discurs que va fer va apel·lar a la tolerància zero davant dels abusos que s'han anat publicant recentment, sobretot de diferents directors com Carles Bermud. És a dir, no va puntualitzar quin cas era, però en general se sap quins han estat. Quin és el procediment per part de l'acadèmia davant d'aquestes situacions en les que es troba un director que està abusant de diferents actrius? O si creu que és una qüestió d'estat? No, nosaltres des de l'acadèmia va ser una de les primeres coses que va fer la meva junta, que va ser crear el Departament contra els Abusos. Aquest Departament contra els Abusos consta de 3 potes, una d'elles és que tenim una psicòloga i una advocada que estan al servei de les víctimes. Hi ha un mail anònim completament, l'acadèmia no sap qui escriu ni quanta gent escriu, ni tan sols això, ni el número, i aleshores es poden posar les víctimes, es poden posar en contacte, o algú que ha sigut testimoni, per preguntar, per informar-se de què ha de fer, no? Després també hi ha una altra part en la qual estem elaborant un protocol de bones pràctiques en el sector audiovisual i de les arts escèniques, i també actuem una mica com a observatori, diguem, per veure quin és l'estat de la qüestió, quantes denúncies hi ha, quanta gent s'atreveix a denunciar. Realment aquesta és una tercera pota important. Aquest Departament contra els Abusos està funcionant molt bé aquí a Catalunya. Ara fins i tot volen ampliar-ho a nivell estatal, un dia d'aquests tinc una reunió per parlar d'això, i pensem que és absolutament necessari, perquè realment sembla que no s'acaba, vull dir que van apareixent en comptagotes, van aparèixer fa un temps uns casos, ara uns altres, sembla que n'hi ha més guardats. Nous noms, corren rumors de que els periodistes tenen noms guardats i que els trauran algun dia, i realment penses, home, potser sí que hem de dir prou, se acabó, com van dir els Goya, això em va agradar. Jo vaig dir tolerància zero, però ells van dir se acabó, que va ser un ventall que van crear les dones de Cima i que realment va ser molt reeixit, perquè és veritat que s'ha acabat. Prou, ni una més. D'acord. I a banda també es va fer un discurs que va ser el de l'actriu Yolanda Sey, que va ressonar molt per les xarxes perquè al final la gent va captar el missatge que ella intentava donar. És que la Yolanda és molt bona. Jo no el vaig veure després, perquè estava a la part de darrere, però realment la Yolanda sap transmetre molt bé les coses. Vull dir que realment era un discurs molt... Va ser un discurs molt impactant al final, és a dir, era una cosa molt necessari que s'havia de fer, i volíem demanar-li si creu que el cinema al final, o per exemple la Gala dels Gaudí, és d'alguna manera una finestra per visibilitzar injustícies. No, totalment. Crec que sí, que el cinema i l'audiovisual ha de servir per això. Ha de servir per això deia abans el dels espectadors crítics, els espectadors. Per què? Doncs perquè, evidentment, el cinema és el que transmet, el que explica com som, com vivim, com estimem, com parlem, i, evidentment, el cinema ha de mostrar diversitat. Nosaltres ara, amb això en l'acadèmia, estem molt a sobre, fem una enquesta sobre la diversitat davant de la pantalla i també darrere. La de darrere és anònima, però la de davant és obligatòria perquè tu puguis inscriure't als Gaudí. És a dir, quants personatges tenim, a nivell sexual, a nivell de tendències sexuals, a nivell racial, a nivell d'edat també, perquè també existeix l'edatisme, que també va ser una altra de les coses que vaig denunciar. Vull dir que en tots aquests nivells veure realment que nosaltres intentem al màxim possible fer una cinematografia el més diversa possible. I, com m'has esmentat abans, va denunciar diverses coses, de les quals també moltes persones que van sortir a l'escenari a fer diferents discursos apel·laven també a la representació femenina. Llavors, quins reptes han hagut d'afrontar, i sobretot vostè com a dona, en la indústria del cinema, i com ha superat tots els obstacles que s'ha anat trobant al llarg de la seva carrera? Ho vaig dir a la gala, això, perquè clar, jo sí que vaig viure una època bastant de discriminació, perquè sí que era cert que no parlaven de nosaltres. És a dir, les dones no estàvem gens de moda. Que si em preguntaràs, tu vas tenir problemes per fer pel·lícules? No, com a mínim no ho sento.
Potser vaig tenir problemes per fer pel·lícules de pressupost alt, però perquè no en fèiem en aquella època, però el que realment ens trobàvem a la meva època era que les dones no estaven presents, per exemple, en els mitjans de comunicació. Quan es parlava de la nova generació de cineastes catalans o espanyols, sempre sortien homes, era com si no existissin. I ara em trobo que les dones d'una certa generació també hem desaparegut. L'altre dia, sense anar més lluny, es va fer un programa en el qual semblava que tot començava a l'any 80. És a dir, totes les dones que havien fet cinema abans del 80, vull dir que havíem nascut abans del 80, no existíem. Perquè tot semblava que començava amb les cineastes que havien nascut als 80. I clar, dius, no és així. Vull dir, abans d'aquestes cineastes que van començar, les que van estar als anys 2010, 2008, abans d'això havien hagut moltes cineastes que havien anat a festivals de classe A, que havien guanyat premis a festivals de classe A, que havien guanyat Goyes, que havien guanyat premis internacionals. La prova és el Gaudí d'Honor d'aquest any, la Rosa Vergés. Aleshores, per això que vull dir que com hem anat superant les discriminacions, doncs batallant-les tota l'estona, és esgotador. Jo estic una mica ja cansada del tema discriminació. Per això que dic, bueno, ja està bé. Abans era per ser dona i per ser de les primeres dones, bueno, les primeres tampoc, no soc tan vella, però vull dir, per ser allò una època en les quals érem amb comptagotes les dones. Van fundar CIMA, que després va aparèixer aquí a Catalunya Dones Visuals, perquè precisament hi havia aquesta mirada de que és que no hay, sí que hay, estamos aquí. I ara també sembla que tampoc, és que no hay, és a dir, jo sempre dic que nosaltres vam fundar CIMA, que és l'Associació de Dones Cineastes d'Espanya, perquè sempre ho diem, perquè la frase que ens deien tots quan parlàvem de por qué no hay mujeres aquí en esta lista, o por qué no hay mujeres en este proyecto, o por qué no hay mujeres en esta sèrie, sempre ens deien, és que no hay, era la gran frase. I ara, si parlem de les dones de més de 45 anys, que ara tenen més de 45, 47 anys, és que no havia. Vull dir, és que no estamos nunca. Vull dir, és allò que és esgotador. Per això vaig fer aixecar a la sala les dones de més de 45 anys, 47 anys, perquè és que realment és que és com si no existissin. És que és esgotador, anem de discriminació en discriminació. Sí. Per què els éssers humans tenim aquesta mania de discriminar a tothom? Per això us estava dient jo, no discriminem a ningú. Escolta, la gent que té ara 50, 55, 60 anys té moltes coses a explicar-nos i molt interessants, i a mi em ve molt de gust escoltar-les. Moltíssim. Igual de gust que em ve escoltar algú que en té 30. Vull dir, igual, exactament igual, però penso que han de tenir les mateixes oportunitats, igual que penso que han de tenir les mateixes oportunitats els homes que les dones, igual que han de tenir les mateixes oportunitats les persones, sigui la seva tendència sexual, sigui la seva tendència de gènere o posicionament davant del gènere, que m'és igual, que em sembla meravellós que tothom... Per favor, que quina mania tenim tots a discriminar tota l'estona. Bé, doncs, vostè també ha treballat com a vicepresidenta també de l'Acadèmia del Cinema Espanyol. Sí. Llavors, quina creu que és una mica com la comparació que podria fer entre ambdues i una mica quina relació tenen també entre elles? Tenim una relació molt bona. Realment, a més, jo soc molt amiga del Fernando Méndez Leite, del president actual. És una persona que la conec de fa molts i molts anys, des que jo començava. Que el conec i és una persona esplèndida, a més, i tinc una molt bona relació. A més, jo vaig estar 6 anys de vicepresidenta, després vaig estar 4 anys més a la Junta, la qual cosa fa que amb tota la gent que treballa a l'Acadèmia Espanyola tingui molt bona relació, tots em recorden, jo me'ls recordo d'ells amb molt carinyo. La diferència entre les dues acadèmies, sincerament, és una diferència econòmica, evidentment, tot i que penso, a mi em sorprèn la quantitat de coses que fem nosaltres tenint en compte la diferència de pressupost que hi ha entre una acadèmia i l'altra, que és abismal. La diferència... Sempre em fa molta gràcia quan ens comparen les dues gales, perquè dic, és que realment gràcies per comparar-me les dues gales, perquè és com comparar un elefant amb una formiga. La nostra gala val una 5ena part menys. O sigui que realment dius, ostres, doncs que bé, no?, que ens comparin les dues gales, perquè vol dir que nosaltres hem lograt fer una cosa que pugui ser comparable amb els Goya amb una quantitat de diners molt, molt petita. Doncs amb l'Acadèmia ens passa el mateix. L'Acadèmia Espanyola és una acadèmia amb tota una estructura d'estat a darrere,
Nosaltres som una acadèmia sense estat, evidentment estem molt contents de tota la gent, des de la Generalitat fins a l'Ajuntament, fins a les diputacions, fins als patrocinadors que ens ajuden i fan cada vegada l'acadèmia més gran, i els acadèmics i acadèmiques també, que amb les seves aportacions també fan que l'acadèmia cada vegada sigui més grossa i puguem fer més coses. Però bueno, són molt diferents. L'acadèmia espanyola té molta gent treballant allà, nosaltres tenim un equip meravellós, però són molt poquetes, són 5 o 6 persones, allà hi treballen 20. Vull dir, una miqueta perquè veieu la diferència d'estructura que és una i l'altra. Aleshores, clar, a mi fins i tot em sorprenc a mi mateixa. Bueno, jo crec que totes estem molt cansades i treballem molt, però incloc a mi també. Però em sorprenc a mi mateixa de que puguem ser capaços de tenir una acadèmia que té un departament contra els abusos, el cicle Gaudí, que va a més de 110 poblacions, que a sobre ara l'estem internacionalitzant, portant el cinema català a l'exterior, a Mèxic, a Berlín, a Londres. A sobre tenim també la residència de guions, que cada any surten 8 guions d'allà, que han estat un any becats, amb un tutor, amb masterclasses, i que a més els de la primera edició que va ser fa un any i mig ja estan tots en producció. Ja tots tenen productora i estan en diferents fases, però ja estan tots a punt, diguem, que es faran. Després també tenim una trobada d'actors i actrius amb agents de càsting internacional. Fem una festa que pot estar més bé, més malament, pot anar més bé d'audiència o menys, però com els Gaudí, que és molt complicada de fer. Molt bé, i a banda també, abans hem parlat una mica de, bueno, que a xarxes la Yolanda Sey va tenir una molt bona rebuda, doncs també va haver una mica de polèmica sobre el tema de la nominació de la Societat de la Nieve, com a millor pel·lícula europea. Sí. Llavors, volem saber si s'ha plantejat l'acadèmia modificar alguns dels criteris de nominació o es creu que és una manera de lluitar per la producció del cinema en català. No, és que no és el cinema en català. És que, a veure, és que si entra la Societat de la Nieve tenen que entrar totes les pel·lícules espanyoles. Nosaltres és un tant per cent molt petit el que demanem, Demanem que les pel·lícules que participen als Gaudí tinguin un 20% de producció catalana. És molt petit. Un 20%. Si traiem aquest 20%, és que podrà entrar qualsevol producció espanyola. Qualsevol. Quin sentit té? No tindrà cap sentit. Ja hi ha els Feroz, ja hi ha els Goya. Vull dir, no podem fer-ho això de cap manera. Em sembla que els criteris que tenim són molt petitons. Demanem només que hi hagi un 20% de producció catalana i 6 punts de talent català dintre de l'equip, que es aconsegueix de seguida, vull dir. Sí, perquè amb director o guionista, o un tècnic o un actor secundari, ja ho tens. Clar. Ja ho tens. Aleshores, en aquest cas, si tu inscrius la pel·lícula, pots entrar. Que nosaltres considerem la Societat de la Nieve catalana, evidentment està plena de talent català, jo la sento molt meva i me n'alegro cada vegada que guanya els Goyas i cada vegada que se'n va als Oscars i tant de bo guanyi. I a més és una pel·lícula que m'agrada molt i amb el Jota tenim molt bona relació, molt bona. I la veritat és que me n'alegro moltíssim, però és que no té producció catalana, no podem fer res, és Netflix i té una petita part de producció, però és una producció espanyola que no és d'una productora d'aquí a Catalunya. Va haver una època fa molts anys que teníem el que es deia talent català, i per això a vegades podien estar nominats persones que estiguessin a pel·lícules que no fossin de producció catalana. Però vam tirar enrere fa molts anys ja, fa 5 o 6 anys o 7. Vam treure aquesta categoria perquè era impossible seguir-ho, és a dir, era una categoria injusta, perquè nosaltres només ens assabentàvem de les pel·lícules que eren més conegudes, però no sabeu quina quantitat de talent català hi ha pel món. Aleshores, hi havia molta gent treballant als Estats Units, a Austràlia, a la Xina, a Corea, i que nosaltres no ens assabentàvem, i que eren catalans. Aleshores vam decidir que, com que era una categoria que era una categoria, vull dir que, com que era una possibilitat de que entrés el talent català totalment injusta, ho vam treure. De tota manera, encara que hi hagués hagut el talent català, la pel·lícula com a pel·lícula no hagués entrat el Bayona, hagués entrat el muntador, el dir de foto, però la pel·lícula com a si no hagués entrat, perquè em sembla lògic que posem un mínim de producció catalana. És que si no, malament aniríem. Però ja et dic, el tema del català o el castellà no té res a veure amb això. Això té a veure amb defensar la nostra indústria. Amb la producció. I també relacionat a la producció, en una entrevista al Nacional va esmentar que és important que puguem gaudir del cinema doblat en català a les plataformes, però també que s'apostin per productes propis en la llengua catalana. Creu que s'aposta el suficient per a aquests... Sí. Ara comença a haver-hi unes ajudes específiques al cinema fet en català,
perquè fins fa uns anys el cinema que es feia en català moltes vegades era de baix pressupost, o com a molt de pressupost mitjà, allò, i molt rarament sortia una pel·lícula de pressupost gran que pogués competir a nivell com el Carràs, que el Carràs és una pel·lícula de pressupost molt gran, és una pel·lícula de 3,5 milions d'euros de pressupost. Necessites tenir una pel·lícula, a part de molt de talent, pot ser que una pel·lícula molt petiteta pugui competir a nivell internacional amb les pel·lícules franceses, alemanes o poloneses. Però és molt més fàcil que pugui competir si té un pressupost allò del mateix nivell que poden tenir aquestes pel·lícules. Aleshores, ara això sembla que ho hem entès tots i que estem tots d'acord i per això s'està apostant molt clarament per això. Respecte al català, jo ho he dit moltes vegades i m'agrada, em poden insultar. A mi com a espectadora m'agrada la versió original subtitulada. Però, si les pel·lícules s'han de doblar, que sembla que s'han de doblar perquè els espectadors ho demanen, doncs evidentment que s'han de veure, hem d'apostar pel cinema doblat en català. És a dir, que no pot ser que només tinguem pel·lícules doblades al castellà. Les pel·lícules, si les hem de veure doblades, donem l'oportunitat a l'espectador de veure-la doblada al català també. I posem-la en els cinemes en una bona hora i no la posem en una hora horrorosa i tinguem-les a les plataformes a disposició de les persones que quan vagin a buscar doblada puguin buscar que la volen doblada al català. Coi, és la nostra llengua, l'hem de defensar. Totalment. I més en l'àmbit personal, vostè va ser professora a la Universitat Pompeu Fabra durant molts anys. Com recorda aquesta etapa professional? La veritat és que la recordo amb molt de carinyo. Vaig estar molts anys a la Pompeu i vaig començar com a professora ajudant, era molt joveneta. Vaig fer el màster allà i estava donant classes primer a comunicació audiovisual, després vaig fer classes també de realització, però a la part de publicitat. I la veritat és que la recordo amb molt carinyo, crec que tenia una universitat estupenda. Ara estic a Blanquerna, a la Universitat Ramon Llull, que també estic molt contenta i penso, a més, que hi ha molt bona sintonia entre la Pompeu i nosaltres, però recordo l'època de la Pompeu amb molt, molt carinyo. Crec que tenim una gran universitat. Totalment. Enhorabona. I també a nivell personal, però més cap a on vol dirigir-se vostè. La seva última pel·lícula com a directora va ser 15 hores, del 2021. Sí. I la va fer República Dominicana. Llavors, la veurem més com a directora i potser a Catalunya? Sí. O es projecta més... Sí, a més, em veureu molt aviat perquè començo a rodar el mes de setembre una nova pel·lícula que es diu Frontera i que la veritat és que estem molt contents. I després tinc un parell de projectes més que aquests sí que estan més als inicis, però bueno, ara mateix me'n vaig la setmana que ve a Bordeus a fer un pitch sobre una pel·lícula d'animació que es diu Molsa, que ens han triat al Cartoon Network, que encara està molt als inicis, però que també m'estic passant molt bé, em sembla una experiència nova, diferent. No és animació la que faré ara al setembre, és una pel·lícula d'època, passa l'any 42, és una pel·lícula sobre els jueus que fugint dels nazis creuaven el Pirineu i un poble que es va decidir ajudar-los, i després la pel·lícula d'animació sí que és una pel·lícula infantil i que m'ho estic passant molt bé. I després també tinc més projectes, o sigui que sí, em tornareu a veure dirigir si tot va bé.